Anem a fer una parmentier de patata de prades amb gambes. Tenim poquets ingredients. En primer lloc, aquests dauets de patates que el que farem serà fregir-les amb oli d'oliva verge extra que tinc aquí acalentant-se amb aquesta paella. Esperarem que aquesta temperatura estigui sobre els 140 graus, 160 graus, per tal de que la patata es pugui coure bé de fora cap endins. Anem tirant les patates a dintre i, mentrestant això passa, amb aquest cassonet que tinc aquí a l'altre foc, hi fiquem també una mica d'oli d'oliva verge extra. Comencem per donar color amb aquests pells. Fiquem un puntet de sal, una volta o dues de pebre negre, una mica de vi ranci. Hi fiquem una miqueta d'all picat i hi tirem la resta de verdures. I ara ja, una vegada hi hem tirat les verdures, que vagi a mig gas i ho deixem tapat. Ara ja només ens queda ficar una miqueta de salsa de tomata, fiquem al foc, ara sí, a tota potència, ho mullem, cobrim amb aigua mineral i ara això ja ho deixaríem així, que vagi fent xup-xup aproximadament uns 10 minutets. Tenim les patates que estan completament rosses i el que farem serà treure-les, apaguem el foc. Tenim ja el fumet quasi bé acabat, el que hem fet ha sigut colar, l'hem ratificat així amb una miqueta de sal i ara ja, a continuació, el que hem de fer és elevar una mica la temperatura i posar-hi a dintre les patates aquelles que hem fregit amb oli d'oliva verge extra. Quan tinguem la patata ben cuita passarem a triturar-ho. Molt bé, mireu, aquí tenim ja la parmentier completament acabada. L'única coseta que ens queda seria un volta i volta ràpid i, mentrestant, acabem el plat. Com ho acabem? Doncs ja ho sabeu, amb un raig d'oli d'oliva verge extra i aquí tindríeu aquest parmentier de gambes fet amb patata de prades.